que t'has emportat en el nostre pot del programa. T'ha donat sort Michael Jackson. M'ha donat molta sort. Ho tenies clar des de l'inici, veritat? Sí, perquè recordo un fet. La pregunta era què va passar durant el rodatge de l'anunci de Pepsi i la resposta correcta, la veieu? A la pantalla se li van cremar els cabells. A més, deies que recordaves inclús fotografies. Sí, el típic al Superpop, que a casa meva les meves germanes i jo compràvem, i fotos allà, bueno, es va muntar amb unes cames, un succés. Voldria que recordéssim juntes el moment, el gran moment en el que l'Anna encerta la pregunta final i s'emporta 4.100 euros. Mireu, mireu. I arriba el moment decisiu. Ja saps que si respons correctament l'última pregunta t'emportes 4.100 euros. O guanyes tot o te'n vas sense res. Et recordo la pregunta final i les opcions. El 27 de gener del 1984, Michael Jackson rodava un anunci a l'Auditori Shrine de Los Angeles per a la marca Pepsi. Què va passar durant el rodatge de l'anunci de Pepsi? Es va barallar amb l'equip, va fer per primera vegada el moonwalk, va caure de l'escenari i es va lesionar, no va deixar entrar al públic, no recordava la coreografia, se li van cremar els cabells, va avançar la cançó de Bat. Què va passar? Jo tenia 9 anyets, he estat fent números, però jo ho recordo, i recordo haver vist fotografies fins i tot, i jo crec que se li van cremar els cabells. Marquem-ho? Marquem-ho. Estàs convençudíssima? Vaja, potser ho he somiat, perquè jo tinc un record que això va passar. La resposta a la pregunta final és... Tot just acaba de passar 4.100 euros, però no s'acaba aquí perquè segueixes amb nosaltres i pots acumular més diners, pots seguir guanyant diners en el tot o res. Contenta, amb ganes? Molt contenta. A mi m'agradaria que això ho celebressis, ja em perdonaràs, però amb el teu marit que està allà al públic, vine aquí ara mateix. Fes-li una abraçada, vine aquí. Felicita-la com Déu mana, com es mereix, aplaudiment. Enhorabona a tu també, li ha donat molta sort Michael Jackson. M'ha comentat que heu de fer... Gira't aquí. Que heu de fer un gest pel vostre fill o alguna cosa. Sí? Dedicat a l'Adrià. Vinga, doncs alhora, dedicat a l'Adrià. Adrià, això va per tu, dels teus pares. S'han de fugar.